Nosaltres haurem d'intentar que tots els sectors, perquè, i no només l'industrial, també els serveis, perquè aquesta transformació arriba a tothom, a qualsevol dels sectors. Hi ha sectors que tenim potser més identificats com a susceptibles de ser transformats, i en això també tenim plans específics, com en el cas de l'automoció o la mobilitat. Aquí hi ha, és una altra acció que també fem, aquest pla de transformació. Potser és el sector que té més visibilitat ara, però és que ho podríem aplicar a qualsevol dels sectors. Nosaltres haurem de vetllar per això, per diversificar aquesta oferta, també que hi hagi un equilibri territorial en la distribució dels cupons. Tenim molt i molt clar que aquestes innovacions o aquesta competitivitat ha de ser present a qualsevol part del territori, i això, diversitat en els sectors, diversitat també territorial.